El terratrèmol de 3,2 graus que s'ha registrat avui de matí a la badia de Palma no ha provocat danys d'importància, però sí una certa alarma ciutadana. El centre de gestió d'emergències ha rebut més de 180 cridades alertant del moviment i d'altres informant de petites escarbes a les parets o de l'eixamplament lleu d'algun edge existent. En cap cas, però, s'ha detectat perill d'esbocament. El terratrèmol s'ha notat sobretot a Calvià, Marratxí, Llucmajor i el centre de Palma, tot i que també s'ha deixat sentir altres municipis de Mallorca i Menorca. He notado como se movía la cama y se movían las lámparas. Era como si viniera un fuerte viento y se moviera todo. No lo sé, es algo... No ho sé, jo encara estava en el llit, perquè per cert ni li he comentat. I ha prescut, he dit, ai, ara per què me moven el llit? Però ha estat, jo crec, 12 segons. Però una cosa de no res, tampoc hi ha estat una cosa intensa ni forta, sinó que ha estat un copet. I he vist que se movia un poquet d'allò de la làmpara una miqueta i vaja, que notat, me pareixia que era com un terratrem, no? No. Lo ha notat, perquè jo estava en el aseo i lo he notat. I mi mujer estava en la cama i me l'ha dit. A les 8:15 del matí, l'1-2 ha activat el protocol d'emergència després de confirmar en l'Institut Geogràfic del Ministeri de Foment que efectivament tenien constància del moviment sísmic a la zona a les 7:09 minuts del matí. S'ha alertat a tots els organismes integrats del grup de suport tècnic de la DGE perquè estiguin previnguts davant la possibilitat d'una rèplica. La DGE també ha alertat a la seva unitat operativa distribuïda pels diferents municipis afectats per comprovar els possibles efectes denunciats per alguns ciutadans, sense concitar situacions de perill.